Entenem per malbaratament alimentari tots aquells aliments desaprofitats, tot i encara disposar del seu valor nutritiu. Es pot produir en qualsevol etapa de la cadena alimentària, la qual dividim en baules, tals com la producció, l'elaboració i el processat, la distribució i el consum. Es calcula que anualment es malbarata una tercera part dels aliments del món. Per exemple, a Europa, als Estats Units i Oceania, les pèrdues acumulades per persona i any són d'entre 250 i 300 quilos. Es tracta de la primera etapa de la cadena agroalimentària i consisteix en la producció d'aliments, a més de l'emmagatzematge per part de la persona productora fins que ho entrega a la següent baula. Del total d'aliments malbaratats anualment, entre un 11 i un 35% es produeix durant la producció i, concretament, a Espanya, va suposar la pèrdua d'uns 110 quilos per persona el 2018, l'equiparable a 4 carrets de la compra i mig. I a què s'atribueixen les causes principals de malbaratament en aquesta baula? Sobretot per tamany, penso jo, no? Es parla molt que hi ha molts productors que s'arriba a tirar un 20%, em sembla, deien, de les collites es tiren ja al camp mateix, no? O sigui, perquè t'ha tocat un bitxo, perquè té una ferideta o perquè no arriba al tamany, com si diguéssim, estàndard. Bona part d'aquest malbaratament es pot associar al sistema agroalimentari de grans mercats. Aquests determinen els preus dels productes en funció de l'oferta i demanda a nivell internacional, podent fer que variïn durant les collites. És veritat, no?, que si la gent que fa monocultius, per exemple, doncs clar, has de collir tal dia i aquell dia emportar-t'ho tot, no?, i d'alguna forma, jo què sé, si et sobra un resto de collita, aquest resto de collita molts cops es deixa. I com deies, quan produeixes a gran escala i la distribució també és a gran escala, Mercabarna, tal, no sé què, es penses una miqueta dels preus que hi puguin haver en aquell moment de mercat i tal, no? És a dir, depens una mica de l'oferta i la demanda del mercat, nosaltres no. O sigui, nosaltres ens ho venem nosaltres directament, no? No hi ha cap mercat que ens digui, mira, ho has de vendre a aquest preu o a aquest altre. Si de cas som els productors ecològics que pactem preus o no, per dir més o menys una idea de preu, no? A més, quan es depèn dels grans mercats, la producció està molt determinada i apareix la necessitat de tenir molt producte d'un tipus en moments concrets. En canvi, quan es treballa a petita escala i en proximitat, es pot escalonar aquesta producció. Nosaltres fem un tipus d'horta que és bastant complexa, que és intentar tenir cada setmana producte diferent, no? I tot crescut. És molt més fàcil agafar una hectàrea, la plantes tota, la culls tota, no? I aquí és tot com una horticultura artesana, pràcticament, no? De cada mes plantem enciam, cada mes plantem bleda, espinac, no? Perquè ens arribi després tot escalonat i no et vingui de cop que tens un fotimer d'enciam i d'aquí 2 setmanes et quedes sense, no? Vull dir que aquesta forma de plantar també fa que llancem menys, jo crec. Amb tot, sempre hi ha una part inevitable de productes que es perdran, però el seu final és molt diferent entre un contenidor o retornar al cicle dels nutrients. Per mi el malbaratament aquest, intento com integrar-lo un altre cop en el camp, no? Jo tots els restos de cultius els deixo, llavors ho trinxo, ho introdueixo a la terra, això es descomposa i acaben sent nutrients, no? En un futur, vull dir que el petit malbaratament que tenim no em preocupa gaire perquè entenc que el retornem a la terra, no? L'elaboració i el processat consisteixen en la transformació dels aliments, ja sigui directament per consumir-los o en forma de subproductes que segueixen a la cadena fins a arribar a les botigues. Del total dels aliments malbaratats anualment, entre un 17 i un 19% es produeix durant l'elaboració i, concretament, a Espanya va suposar la pèrdua d'uns 41 quilos per persona el 2018, l'equiparable a 1,5 carrets de la compra. Les causes de malbaratament poden ser diverses, però en Sergi ens explica les principals. Al món de la restauració estaríem parlant que el 45-50% és professional, que aquest sí que és conscient, i després tenim un altre tant per cent que és tota una part del sector que no és professional i que no sap com transformar tots aquests productes en productes per vendre. Per exemple, d'un pollastre, quan fas un pollastre rostit, un cop has netejat el pollastre, el desoses, d'aquella carcassa pots treure per fer croquetes, per fer canelons i de la carcassa fer un caldo per fer fideus. O sigui, d'un mateix plat ja tens 3 o 4 preparacions. Igual amb el peix, amb el caldo. Després, la planificació de compra.
la planificació de plat. O sigui, cada professional, cada persona que estigui dintre de la restauració hauria de tindre un decàleg de cada plat, un escandall que seguís de manera totalment estricta. En alguns casos, però, part del malbaratament que es produeix en aquest sector té causa en processos que han ocorregut abans amb els productes, ja sigui per cops durant el transport o males condicions de conservació. Pot passar que una ceba s'hagi colat o pot passar que durant la nit que han deixat el peix a la nevera o a la tarda amb el transport, un cop el peix s'hagi pogut fer malbé el peix, però si compres directament a petits productors o compres al mercat i saps a qui li compres, com a norma general mai tindràs problemes. Tu quan compres a l'engròs, no saps a qui li estàs pagant, 2, no saps què estàs comprant i 3, no saps quants dies porta a la nevera, si ja està tocat. Per tal d'evitar part del malbaratament, diverses iniciatives aporten solucions alternatives al rebuig. Una nova font de negoci que s'està posant molt de moda, ara, sobretot a Barcelona, és fer càterings sostenibles amb menjar espigolat i amb menjar no apte, que són les naus de Mercabarna, on aquell producte que està bé però que ja no pot anar al mercat, doncs es deixa allà per un preu molt més mòdic. Aleshores, és una manera d'evitar la llença d'aliments i és una manera de donar-li valor a un aliment que aniria ja a la brossa. La distribució i l'emmagatzematge consisteixen en fer arribar els productes a totes les consumidores interessades, ja sigui comprant a través de botigues o per mitjà de la restauració. Un dels problemes principals que trobem en aquesta baula, però que afecta greument a la resta de la cadena, és el descart de productes si el seu aspecte o forma no compleixen amb certs estàndards. Del total dels aliments malbaratats anualment, entre un 5 i un 17% es produeix durant la distribució i, concretament, a Espanya va suposar la pèrdua d'uns 26 quilos per persona el 2018, l'equiparable a un carret de la compra. Emmagatzemar i distribuir una quantitat important de productes no és fàcil, ja que s'han de controlar les condicions i que aquests no rebin cops. La vida útil també és un factor important, podent ser una causa important de malbaratament. Si el producte s'acumula durant molt de temps a càmera i no té un bon moviment, llavors sí que tenim un problema de que la fulla, com és un producte fresc, té una vida molt curta d'una setmana. Llavors ens trobem que si en 2 o 3 dies d'arribar aquí no l'hem pogut servir, com que va a botiga i ha de passar més dies, nosaltres aquest producte ja no el podem vendre. Com en el cas anterior, també es pot donar el cas de productes que no arriben del tot bé a les instal·lacions i acaben descartats. I per això tenim el control de qualitat, que en el moment que entra el producte, si ja veiem que està tocat, que està golpejat, que està més madur del que toca, que nosaltres no podrem fer una bona qualitat al nostre client, això ja no ho acceptem. Per evitar al màxim possible aquests problemes, s'assessora a les persones productores per aconseguir productes el més sans possibles. Nosaltres tenim un tècnic que programa tot el que és la plantació i els hi fa un control de plagues i els assessora amb els nostres socis. Llavors, en el nostre cas, com som cooperativa, hi ha una programació de producció amb els socis. Llavors, segons temporada, ja ens arriba el que necessitem. Els beneficis de treballar com a cooperativa de productes ecològics també comporta avantatges a l'hora de seleccionar-los. El que ens passa a nosaltres amb l'ecològic és que també tenim un sector més conscienciat i això és una sort realment, no? Perquè, per exemple, quan és final de temporada o és inici, no? Per exemple, un exemple fàcil, la pastanaga manat, no? Tu tens una pastanaga que tot l'any té una mida i fa un pes, uns 120 grams per manat. Què passa? Que quan és principi de producció tothom vol la pastanaga i tu encara no la tens. Llavors t'arriba una pastanaga més petita. Llavors tu ja avises al client. No? Si hi ha hagut un any de moltes pedregades a Lleida i tal, tu saps que la poma et vindrà una mica tocada, però tu vols poma de Lleida. Llavors el client ho sap, potser té un preu més baix, però sempre s'avisa al client. Ara ens trobem, tenim aquest article, si el vols, li passa això. Gràcies a tot això, s'aconsegueix disminuir molt la pèrdua de productes útils i la poca proporció que s'hauria de descartar encara pot tenir una segona vida útil. Nosaltres tenim una merma molt baixa pel volum que movem. Vull dir, hi ha empreses que es mouen molta més merma. Nosaltres tenim un 2% del volum. Normalment dimarts, dijous i divendres mirem tot el producte que tenim, el que se'ns ha acumulat, per exemple, que no ens pensàvem que ho vendríem i se'ns ha fet vell o que pensem que no és la qualitat que ens acceptaran els nostres clients, ho apartem, truquem a espigoladors
i els hi entreguem a ells perquè ells ho elaboren i ho donen a famílies que ho necessiten. El consum és sempre l'etapa final de la cadena agroalimentària i comença en el moment en què qualsevol persona adquireix algun aliment, ja sigui de forma directa o processat. Del total dels aliments malbaratats anualment, entre un 41 i un 53% es produeix durant el consum i, concretament, a Espanya va suposar la pèrdua d'uns 111 quilos per persona el 2018, l'equiparable a 4 carrets de la compra i mig. Com a persones consumidores, bona part del malbaratament i del funcionament de la cadena agroalimentària ve marcada per les nostres decisions i hàbits. Què podem fer a casa per evitar el malbaratament i afectar també a les altres baules? Doncs nosaltres, per exemple, el que fem a casa és, en comptes d'anar a comprar a les grans superfícies, anem a comprar sempre el producte local o comerç local, no? Sobretot ja sigui del poble o de la zona, i que sabem la seva procedència, que crec que això és molt important, i al final això també et dona uns beneficis, que el producte té una qualitat superior, segurament, està molt menys tractat, això segur, i a més, a nivell de malbaratament, tu pots escollir el que compres, no? A vegades, si vas a les grans superfícies, hi ha aquests grans packs de pastanagues i tu potser només en vols 3, llavors jo el que faig és això, anar a comprar petites fruiteries, petit comerç local, productors de la zona, que sé que puc fer-ho així, i que no em veig obligada a comprar-ho, a part de que el que inverteixo en el producte sé que val la pena. El que fem és intentar cuinar els productes que utilitzarem al llarg de la setmana, els principals, després sí que hi ha coses que s'han d'anar fent cada dia, però això et facilita molt saber què menjaràs i també et facilita el fet de consumir els productes frescos que saps que s'han de consumir aquella setmana, no? Perquè molts cops fem sofregits o fem salses que llavors també, si no es consumeixen aquella setmana, es poden congelar i al cap d'un mes els pots tornar a utilitzar. Hem conegut 4 agents implicats en les etapes principals de la cadena agroalimentària, però això no significa que siguin els únics. Moltes vegades, els processos de transport i emmagatzematge es produeixen múltiples vegades. Per solucionar-ho, les mesures més efectives per lluitar contra el malbaratament alimentari rauen en minimitzar els intermediaris innecessaris, creant cadenes agroalimentàries que tinguin sentit, tot entenent el valor que tenen els aliments que arriben a les nostres llars.